Podcast C2, català.cat, episodi 33è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. En aquest episodi recuperem una activitat que feia temps que no us plantejàvem, la de resoldre l'enigma que provoca un malentès. De vegades ens pensem que si parlem una mateixa llengua, la bona comunicació està garantida, però t'asseguro que no sempre és així. La causa sovint la trobem en l'ús de paraules que no tenen el mateix significat per a les dues persones que estan comunicant-se. Per demostrar-vos-ho, hem creat dues situacions en què, per culpa d'una confusió lingüística, hi ha hagut un equívoc i tu has de descobrir quina paraula l'ha causat en cadascuna de les situacions i per què. Comencem. Primera escena. La Paula i l'Enric són al menjador de casa. Aquell matí havien decidit canviar la decoració de la casa. És l'estiu i fa molta calor perquè al menjador hi toca el sol de ple. Com que ja no pot més, la Paula, tota acalorada, diu a l'Enric: «Enric, pots baixar la persiana?» «I tant, si tens una escala prou alta, ho faig ara mateix. I on vols que la posi?» li respon ell, ben disposat. «Estàs de conya? Per què vols una escala?» li pregunta desconcertada ella. Segona escena. La Paula i l'Enric fa poc que han arribat a casa. Hi ha molt de desordre per tot arreu i han decidit endreçar-ho tot una mica. Per la ràdio estan donant una notícia que ha despertat l'interès de la Paula. Per això demana a l'Enric: «Enric, pots pujar a la ràdio, si us plau?» «I tant! On vols que la porti? A l'habitació de dalt?» respon ell. «Però què t'empatolles ara? Si et fa mandra fer-ho, em dius que ho faci jo i Santes Pasqües», respon ella força molesta. Quina paraula de cada escena ha creat aquest malestar entre els dos personatges? Ho saps? Doncs les paraules que han creat el malentès són baixar la persiana a la primera escena i pujar la ràdio a la segona escena. Per què? Vegem-ho. No és el mateix baixar que abaixar, com tampoc no ho és pujar i apujar. Tenen significats una mica diferents. Sense la a davant, com les que han usades en les escenes anteriors, volen dir anar o portar de dalt a baix, en el cas de baixar, o de baix a dalt, en el cas de pujar. Diríem, baixo la ràdio o la persiana, i això voldria dir que la porto d'un lloc a un altre, la canvio de lloc, la desplaço d'un lloc més alt a un lloc més baix o a l'inrevés. En canvi, amb la a davant, a baixar i a pujar signifiquen fer descendir en el cas de baixar o ascendir en el cas de pujar a un nivell més alt o més baix. Diríem, abaixa la persiana perquè no entri el sol o apuja la persiana perquè entri més claror. És a dir, no la canvio de lloc la persiana i actuo per canviar alguna cosa per la qual serveix. També amb la a davant significa fer que alguna cosa faci més o menys calor o flama o que un so sigui més o menys fort. Per això direm, apuja més la ràdio que no sento què diuen, o abaixa la ràdio que m'atabala. Fixeu-vos, no la canviem de lloc la ràdio, manipulem alguna part amb una finalitat, en aquest cas, que el so sigui més alt o més baix. T'ha quedat clar? Deixa'm posar-te un altre exemple per acabar-ho de rematar. Abaixa el cap, que si no, toparàs amb el sostre. És a dir, fes-lo descendir per tal de no topar amb el sostre. No cal que te'l treguis i te'l posis sota el braç o a la bossa. Mal aniríem si haguéssim de fer això. Espero que a partir d'ara no facis servir aquestes paraules com si fossin sinònimes, perquè, com acabes de comprovar, no ho són en absolut. I si no et vols perdre cap episodi, subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui li agradi conèixer qüestions diverses de la llengua. I per saber-ne més, entra a c2català.cat, on trobaràs un curs complet per superar el C2. Hi trobaràs les eines i consells per fer un bon discurs oral i escrit, i també aspectes gramaticals i lèxics.
Presenta't a l'examen amb la confiança de qui sap què ha de fer i com. A reveure.